Vaig anar a Prades a una activitat d'albirament d'estels. No feia fred, era estiu, i la brisa nocturna semblava l'aire condicionat d'un planetari gegant. I aleshores, l'expert va dir aquella frase que em va trasbalsar. Va dir, les constel·lacions no existeixen, i va dir que les línies que uneixen els estels són fruit de la nostra imaginació. Que els estels estan sols, a milions de milions d'anys llum els uns dels altres, i que no saben si són el fibló d'un escorpí o un plec de la falda d'Orió. Però jo penso que no. Els estels són com nosaltres. Els ha tocat viure sols, aïllats, però junts, quan connecten, és quan brillen més. I com nosaltres, també estan units per línies. També necessiten estar connectats. I si n'hi ha de més apartats, és per il·luminar els racons més enigmàtics de l'univers. I n'hi ha prou amb un estel, per il·luminar tot un món. Un món com el nostre. I vaig pensar que sense l'estel adequat, jo no et podria veure a tu, i tu no em podries veure a mi.